I ja sé que últimament no pujo vídeos. Això és perquè tinc molt de treball del col·le i tot, ja sabeu. Tinc 10 anys sol, tampoc tinc tot el temps lliure del món. I mireu, vaig aconseguir això que a ma germana li encanta del mono. I pues està molt guai, Anem a jugar a classi. Vosaltres no sé si ja heu fet una. Jo de moment sóc plata 1 i vaig pel 44%. Fortnite Orígenes. Jo sempre caic a pisos picados, no sé vosaltres. A mi m'encanta pisos picados, Hi ha molta gent, això sí. Y un rap de Fortnite que me va a encantar. Día, pisos picados, está saturado, el reto es no salir lastimado. Busca a todo rincón, a todo campero que esté escondido como un ratón. Està molt guai, el rap també. Bueno, ara últimament en esta nova temporada és molt fàcil de trobar partida. Hi ha un munt de gent jugant a tota hora. Hasta les 12 de la nit segurament te trobes molt fàcil. Serà molt fàcil trobar. Ja fa uns 2 dies que van traure això i jo ja soc nivell 9. No vaig a comprar el passe perquè estic ahorrant pel següent. Tothom ho sap. Saps? Estic ahorrant, així que no el vaig a comprar. Vaig a ahorrar i ja. I lo que mira, esta és la preferida d'Arnau d'escopeta. Bueno, això crec. Jo no me'l compro perquè no li trobo molt guai, que diguem. No li trobo guai. M'entens? Sols són les mateixes skins, sol que fusionades. En la meva recomanació, que he vist ja al passe, li donaria un 8.9 de 10, perquè no està molt guai, que diguem. M'entens? No està guai. Mira, hem d'acabar el top 50, la missió de classe. Veu que aquí hi ha molta gent caient sempre. Jope. Bueno, jo crec que ho puc guanyar. A veure... Bueno, guanyar. Crec que puc quedar al top 50. Ho he fet ja moltes vegades. Vale. Em poden veure. Ho heu vist? Ahí hi ha algú. Ho heu vist, no? Jope. Este tío té una punteria. I algun corona. Caca! Jovetes. Ja ho sé, soc molt malo, no cal que ho digueu. Soc molt malo.